Hola, bé, faig aquest vídeo per informar d'una decisió que he pres aquestes últimes setmanes fruit d'una reflexió profunda que he fet personalment i el fet és que vull comunicar que no em presentaré a les primàries de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat com a alcaldable per a les properes eleccions municipals. Això vol dir que a les properes eleccions municipals hi haurà un altre company o companya de l'Assemblea que encapçalarà la llista de la nostra candidatura. Ho faig sobretot per dos motius. Un és un motiu purament personal i és fruit d'un cansament, d'un esgotament. Vinc de passar un mandat molt dur, molt difícil de gestionar, tant en l'Ajuntament, en pandèmies i amb l'adaptació de la pandèmia i la gestió de la pandèmia, que crec que va ser molt bona per part de l'Ajuntament, però que m'ha esgotat també de situacions personals complicades que han fet que a dia d'avui no tingui les energies, crec que idònies, per poder encapçalar una altra vegada aquesta candidatura, i crec que es mereix algú amb energies renovades, amb força i empenta per tirar endavant. També hi ha la qüestió política. Una raó principal és que a l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat, com sabeu, funcionem diferents dels partits a l'USO que poden presentar el mateix candidat o candidata durant 30 anys, facin el que facin i tinguin les ganes de treballar que tinguin. Nosaltres funcionem diferent, tenim un codi ètic que marca una limitació de mandats, que jo vull complir fil per randa, i per tant no només dir com s'han de fer les coses, sinó també complir-les, i sobretot amb una reflexió política de futur. Crec que jo he aportat tot el que he pogut a l'Ajuntament de Sentmenat, però crec que durant el pròxim mandat entrem en una nova etapa. Una nova etapa on penso que amb els recursos propis de l'Ajuntament de Sentmenat no serem capaços de fer avançar el poble, i per tant hem d'anar a buscar fins a l'últim euro de subvencions i d'ajudes d'altres ens supramunicipals. I crec que tenim persones en l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat molt més ben preparades que jo i amb molts millors condicions i coneixements a l'hora d'aconseguir aquests fets que jo. Hi ha persones com la Brigitte, la Mireia, el Joan, etc., que poden donar un plus i una empenta extra en aquest municipi a l'hora de recuperar un municipi que portava abandonat durant molts anys i amb molta falta de manteniment durant molts anys, que ara han fet el tret de sortida i hem anat recuperant, i cal seguir amb aquesta dinàmica trobant altres recursos. Evidentment, no me'n vaig, seguiré formant part de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat, però no en el primer lloc de la llista, sinó més avall, i si la cosa ens va molt bé, amb possibilitats inclús de poder ser regidor d'aquest Ajuntament, però ja amb una segona línia. Molt content de la feina feta, agrair als companys de viatge que hem fet un bon govern i ens hem entès durant tot el mandat, encara que hagin patit a l'haver quedat en minoria una altra vegada, i molt agraït als veïns i les veïnes que ens han donat suport, i als que no també, per fer d'aquest poble cada dia un poble més amable i un poble on viure-hi molt a gust, que crec que tenim un tresor a diferència d'altres pobles del Vallès. Salut a totes, i ens veiem, si ho voleu, el diumenge a participar de les primàries obertes que fem de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat a la sala Ecos al dematí i una estoneta a la tarda. Salut i visca Sentmenat!